Divendres 13 de gener, el dia de la bona sort, segons els anglesos. Realment avui us he d'explicar alguna coseta poc agradable, així que ja quadra que sigui divendres 13. Ahir em va donar per preguntar per correu, la portada què? Fins on jo m'havia quedat, la que m'havien passat era provisional, i havíem de fer una reunió per parlar d'això i més coses. Jo us vaig dir que la provisional, que ara la puc posar aquí sense desenfocar, no m'acabava de fer el pes. La Patrícia em va respondre que la provisional ja era definitiva i que no es podia canviar. El tema és que quan me la va enviar jo vaig respondre de seguida sense pensar-m'ho que m'agradava. En acabat me la vaig mirar més, vaig demanar opinions i vaig decidir que no m'agradava prou, però vaig pensar que ho comentaria a la reunió que havia de vindre i que mai va arribar. L'editorial va interpretar aquell m'agrada com el meu ok i va tirar milles perquè suposo que anaven de cul i aquestes coses es fan ràpid en el sentit que és un procés accelerat. El tema és que el llibre ja s'ha venut a peixos grossos com Amazon o la Casa del Llibre amb aquesta portada. Però jo d'això no en tenia ni idea. I quan ahir vaig llegir que aquesta era la portada definitiva del llibre i que no es podia canviar, vaig agafar tal emprenyada que vaig escriure un correu més dramàtic impossible a la Patrícia. Us el llegiré. Hola, Patrícia. Hi he estat pensant i crec que t'ho he de dir. Em genera força frustració que la portada no es pugui canviar. Quan em vas passar la versió provisional, em vas dir que concretaríem una reunió per parlar-ne quan tinguéssiu les coses més lligades, i no em vaig dir res més perquè vaig pensar que valia la pena esperar la reunió. Però no l'hem tingut mai, aquesta reunió. De fet, jo encara l'esperava. D'altra banda, mai se m'ha arribat a dir que la portada era definitiva. De fet, ni tan sols sé si la versió definitiva és la que em vas passar. Com més me la miro, més m'esgarrifa. Sembla una ximpleria, però penso que és una llàstima que la portada del meu primer llibre em generi rebuig. I també és una llàstima que generi rebuig a tothom que em coneix i que l'ha vist. Opino que el fet que hi hagués un color nou a la portada no trencaria la coherència del llibre. El lila és el color principal de les meves xatxes. La filòloga de guàrdia és lila, tot i que tingui detalls grocs. Entenc que no es pugui canviar, però crec que val la pena que sapigueu què en penso. Gràcies i disculpa les molèsties. Una abraçada, Aida. Sí, a vegades sóc una drama sense remei. La Patrícia va respondre de seguida i superbé. La veritat és que és un amor de dona, aquesta xica. Em va dir que proposaria algun canvi a la dissenyadora i de fet em va trucar aquella mateixa tarda, l'únic que no li vaig agafar perquè em va enganxar preparant una xerrada que havia de fer avui al matí i no portava el mòbil a sobre. Total, finalment hem quedat per fer una reunió aquest dilluns. A veure amb quina cara m'hi presento després del senyor correu que vaig enviar ahir. No res, procuraré gravar la reunió i explicar-vos en el que aviat. A reveure!